L'any abans de començar la universitat jo no sabia què estudiar, jo sempre havia volgut ser investigador, científic, amb la bata blanca, allí amb el microscopi, i la meva mare em va dir, escolta, que ens han donat el permís d'obrir una farmàcia. Vull dir, l'obrirem en cas que tu vulguis tirar endavant i tal, i vaig dir, bueno, doncs no pinta malament, la carrera de farmàcia tenia molt bones referències a nivell d'ambient, tal, i vaig dir, bueno, doncs vinga, cap a dintre. I la veritat és que estic encantat de ser farmacèutic. Quan entres a la carrera i comences a trobar el món, ves que això de ser investigador com bata blanca no és tan utòpic com tu havies pintat, i la veritat que no trobo una professió que s'adhereixi més a la meva manera de ser. Perquè la meva mare era farmacèutica. La veritat és que jo m'agradava molt la biologia i la medicina, i vaig dubtar entre estudiar biologia o farmàcia, vaig triar farmàcia, i després em vaig dedicar al món de la investigació. Vaig estar molts anys fent investigació, vaig fer el doctorat i jo em volia dedicar a això, però després per una mica de tema personal vaig fer un canvi i em vaig posar a treballar a la farmàcia.